començar seria una mica que ens expliqués els orígens, el que hem comentat, el tema família. Sí, bueno, jo primer de tot, jo vinc d'un poble que és a la comarca del Bages, és Avinyó, i tot i que vaig néixer a Barcelona, però vaig néixer a Barcelona per casualitat, per tant jo em sento d'allà, simplement perquè era un part difícil, era un part de dos bessons, que no sabia llavors que eren bessons i em van donar compte a l'hora de néixer, i per tant doncs vam néixer a Barcelona, el meu germà i jo, però per circumstàncies així, no? Si no hauríem nascut allà, al meu poble, a casa. Doncs soc d'Avinyó, d'una família més aviat de comerciants i d'ofici, per exemple, el meu pare era sastre, la meva mare era comercianta, era d'Avinyó, el meu pare era de Santa Maria d'Oló, quatre germans hem estat, i aleshores, des de ja petits, bueno, el meu pare havia estat republicà, per suposat, i llavors doncs, també li va tocar anar a la presó després de la guerra, i quan vam néixer el meu germà, jo va ser després de sortir de la presó, lògicament. Bé, i hi havia hagut per part de la meva mare, sobretot, interès en que nosaltres, el meu germà i jo, poguéssim anar a l'Escolania de Montserrat. Tenia com una obsessió, com una promesa, el que fos, no? I aquí ve l'origen de l'estudis de música. Els estudis per entrar a Montserrat en aquell moment, i ara també, però vull dir, en aquell moment feia falta ja dominar bastant el llenguatge musical, treballar la veu, etc. Al meu poble no hi havia ningú que pogués ensenyar res de tot això, i llavors havia fet un periple per diferents pobles de la comarca i per poder entrar a Montserrat. No? Primer a Artés, que hi havia un mestre de música, després a Sallent, i finalment a Manresa, i després de Manresa doncs, vam entrar a l'Escolania de Montserrat. I, per tant, aquí ja hi ha un moment de llenguatge musical important. Quina edat s'entra a Montserrat? Als 9 anys. Als 9 anys. 9 anys, sí. Tu ets del 40... 43, sí. Per tant, s'hi entra d'aquesta edat i bueno, ara se surt... Encara entra d'aquesta edat? 72. Bueno, sí, encara. Sí, els amaguem sempre, però no. 72, sí, ja. Però bueno, aquest any faré 73, a l'octubre, faig això a l'octubre, Bé, a l'Escolania de Montserrat, doncs, va dir, és un impacte important, musical, i després vam abandonar a Montserrat i vam continuar amb una altra escolania que hi havia a Barcelona, que encara podíem cantar, i va ser per un familiar meu que em va dir, home, abans d'anar cap al poble, perquè no es queden aquí, acaben de completar els estudis, no? I que eren els jesuïtes del carrer Casp, allà hi havia una escolania, i era un col·legi també a la vegada, i allà vam estar. Fins que llavors doncs, jo vaig continuar estudiant també als jesuïtes de Sant Ignasi de Sarrià. I això per què? Doncs perquè, mira, és allò que tens ganes d'entrar al seminari, en aquest cas el seminari seria entrar dins dels jesuïtes, no? I llavors hi havia com un petit seminari menor, allà al costat del col·legi de Sant Ignasi de Sarrià, on s'hi podia anar, i estudiaves al col·legi i estaves allà. Total, que després d'aquesta formació, entro als jesuïtes i m'estic durant 25 anys. Ai, ai, el telèfon. Ho heu sentit? Ho heu sentit? No? Passa res? I és el meu, deixa'm el posar. Perdó, No. Deixa'm el... Perdó, jo, és que el poso en silenci perquè és que ara no hi he pensat. Ja ha sonat el WhatsApp, saps? És del directe, sí. Vale, doncs aleshores, diguéssim, vaig entrar als jesuïtes, a la companyia de Jesús, i aquí vaig estar-hi durant 25 anys. El que passa és que la formació que es fa, que és molt important, però també vaig anar continuant la formació musical, ja més acadèmica, en el Conservatori Superior de Música de Barcelona. Allà vaig fer, per un cantó, doncs, tot el llenguatge musical, l'harmonia, el contrapunt, la endomusicologia, la direcció coral, etc. Tota una sèrie de matèries que van constituir la meva formació musical bàsica. L'endomusicologia ja existia? Sí, si estem parlant ja, és que aviam. A mi, jo ja vaig fer cant, també tota la carrera de cant al Conservatori, perquè m'interessava també tot el tema de la veu, i amb un curset de pedagogia musical de l'Institut Llongueres, hi havia de professor Josep Cribiller, que llavors acabava d'arribar de París.
de fer els seus estudis a la Sorbona, no? I va fer unes quantes classes sobre el tema de l'etnomusicologia, i que era aquesta disciplina, no? I a mi em va entusiasmar, em va agradar molt, i dic, ostres, de seguida que pugui, m'hi apunto també a fer-ho, no? I llavors ell havia, això seria l'any 75, no, perdó, no pot ser. Sí, potser sí, 75-76, per ahí, eh? I llavors, doncs, ell havia començat a organitzar dins del conservatori una matèria que era obligatòria per tothom que feia els estudis superiors, que era folclore musical, que durava un any, però ell llavors va fer una especialitat que durava 3 anys. És a dir, qui volia feia només un any, i això era obligatori per tots els que estudiàvem estudis superiors, però si algú volia fer més, doncs hi havia una especialitat que era això. I això es va començar a gestionar potser cap als anys 78, així, no? Va començar, sí. Sí, jo vaig fer llavors amb ell, potser l'any 80-81 vaig començar a fer els estudis en musicologia amb ell. Jo i al conservatori hi anava i ja feia anys que estava vinculat a tots els estudis aquests, no? Per això dic que ell comença aquell moment com una experiència nova, imitant una miqueta sempre el seu model de París, no? Què més? Després jo, en el tema aquest del món de la formació dins dels jesuïtes, una gran formació en humanitats, en aquest sentit és important, l'estudi del grec i del llatí i tota la literatura clàssica, i, en fi, el que diem humanitats, és això. Llavors, filosofia i teologia, les llicències en teologia i filosofia, no? Després vaig convalidar el títol de filosofia per la Universitat Autònoma de Barcelona, i llavors del conservatori els títols que vaig treure va ser de professor de cant, professor de direcció coral i etnomusicologia, aquests 3 títols, no? Tot això és, al darrere hi ha moltes matèries que són prèvies per aconseguir acabar tot això a fer. Bé, què més? Llavors jo també dins del món musical he tingut una gran, i encara en tinc, activitat en el món coral. El món coral sempre em va interessar, i el fet de fer cantar o de tant en plan d'animació com dir-ho d'una manera més seriosa, així en plan més formatiu, com és el coral, no? Doncs ja des de molt aviat hi vaig estar implicat, eh? I fent cursos també de direcció coral, i llavors ficat al món coral català, també a la Federació Catalana d'Entitats Corals. Vaig començar amb una coral jove que era en una escola de música de la Guineueta, eh? I llavors això va durar 21 anys, aquesta coral. Després també dins l'Orfeó de Sants, també el mestre Ribó, que era el meu professor, em va demanar de col·laborar amb ell. En fi, diferents cors, tant infantils com juvenils i com d'adults, eh? diferent cosa amb aquest. Jo aquí, sí, aquí, jo dic, perquè és una faceta, aquesta faceta, és la... això és, simplement, a Blanquerna, a la Universitat de Blanquerna, també vaig fer una coral, i aleshores, doncs, simplement, això és un llibre de fotos, que sí, es vol alguna altra foto d'aquí que pugui... no sé. És un... bueno, no ho sé. Passes que ara aquí, això, és per veure... després sí que ja podeu prendre alguna foto d'aquí, no? Bé, perquè de fet el cant coral, la dedicació al cant coral, em porta moltes altres coses, i entre elles també a l'etnomusicologia, en certa manera, no? Bueno, de fet, l'etnomusicologia ja m'interessava per si sola, el tema de la cançó popular, llavors aquell moment s'havien començat a dedicar a tots els grups, des del Jaume Arnella, en aquest cas, que tota la nova cançó i no sé quins grups, el Faster o 3, o aquests grups que hi havia Estem parlant dels anys 70, sí, estem parlant d'aquesta època, sí. Eh? Això sempre hi està ficat, m'hi ha interessat, i llavors quan veig la possibilitat de poder fer uns estudis acadèmics en aquest aspecte, doncs m'hi vaig posar de seguida. No? Bé, llavors, diguéssim, l'educació aquesta, l'endomusicologia, comportava també no solament l'estudi teòric, sinó l'estudi pràctic, el fer treball de camp. I això, doncs, també em va anar molt bé, i tot i que va ser 3 anys, aquests estudis van durar una mica més,
perquè els treballs que ens feia fer Josep Crivillé eren d'usos, era fer treballar molt, i aleshores, doncs, sempre tenia el temps. Jo treballava a l'educació, estava jo de mestre, de música, en l'escola, i amb altres coses també de música, i no tenies tot el temps per poder-hi dedicar, i per tant els estudis duraven més temps del que havia de ser, no? Però sempre els acabàvem amb treball de camp, un bon projecte sobre una comarca. Jo vaig treballar justament a la comarca del Bages i dos pobles, que era, un és el meu, és Avinyó, i un altre és Artés, que és un poble veí, que també estava jo molt vinculat per família. I aleshores, doncs, allà de treball de camp, mira, recollir cançons, fer enquestes, buscar papers, tot el que sigui, no? I això és el projecte que vaig presentar i que va anar molt bé, va estar molt bé. A resultes d'això, diguéssim, el Josep Crivillé, jo aquí el Josep Crivillé també porto una foto, que el poso aquí també perquè és ell, no sé si el vidre ho fa, no sé si és el... No sé si va bé o no va bé, no sé. Bé, el deixarem així aquí posat. Doncs ell, de fet, és clar, ha estat un dels pioners també aquí, no l'únic, de la etnomusicologia a Catalunya. Diguéssim, és el nexe d'unió, des del punt de vista acadèmic, que vindria, naixeria en Pedrell, en certa manera en Felip Pedrell, que forma tota l'Escola de Música Nacionalista Catalana. També ell, Felip Pedrell, recull cançons també de la zona d'Espanya en general, però també de Tortosa. Llavors vindria Higini Anglès, un altre gran musicòleg, diguéssim, que també, a part de ser un musicòleg de la música històrica, també ell va fer treball de camp per l'obra de la cançó popular de Catalunya i sobretot a la comarca del Baix Camp, d'on era ell, era de Baix Pujols, i aleshores, doncs, va fer molt treball i ell sempre havia agraït el contacte amb la música popular, que li va ajudar a interpretar també altres obres de música culta, no? I llavors vindria, mestre Tomàs, posaríem també entremig, el mestre Joan Tomàs, que va ser també un dels que van col·laborar més amb l'obra de Cançoneria Popular de Catalunya. Perquè Amades no li poso, Amades és una altra, era la part més de músics, no? I aleshores el mestre Tomàs va ser mestre d'en Josep Crivillé. El va tenir ja a l'Orfeó Català, primer de petit, i després a l'Institut, al CSIC, al Centre Superior d'Investigacions Científiques, com també el mossèn Higini Anglès, també el va tenir també en el CSIC, el Josep Crivillé. Per tant, és com una mena d'anexa que doncs continua aquesta recerca. Després vindran altres persones, ja diguéssim, Jaume Iats, podríem posar-hi altres persones, un nom significatiu seria Jaume Iats, no? O Vicent Torrent a València, tot i que a l'ensenyament no s'hi va dedicar, però Josep Crivillé representa un punt d'enllaç entre els grans musicòlegs anteriors de la primera part del segle XX i al final del segle XX i el segle XXI. Ell a París, precisament, fa la seva tesi o investigació per aconseguir el títol o la maîtrise, que en diuen, no? A París era la Sorbona, això, d'endomusicologia, que estava ell amb una autoritat important, una professora que era la Claudie Marcel Dubois, que crea una escola també, l'Escola Francesa d'Endomusicologia, i també molt vinculada a l'antropologia de Lévi-Strauss, la Claudie Marcel Dubois. Ell va ser deixeble d'ella, un deixeble molt aplicat, tant que se'l volien quedar, se'l havien proposat quedar-se allà a aquella escola superior, però ell va dir que li interessava tornar aquí, no? I va tornar. No? I el seu treball que va presentar justament va ser sobre Tivissa, el poble de Tivissa, i se'n deia, diu, Etnomusicologia d'un village català, Tivissa, això era el títol del seu treball. I llavors aquest treball, tal quan s'edita aquí i es presenta, doncs presenta una nova metodologia de treball, en certa manera, que ja existia, ja havia existit, per suposat, amb l'obra de Cançoneria Popular de Catalunya i amb el mestre Tomàs,
però, esclar, té, diguéssim, el segell acadèmic de París, per tant, doncs, allò es va entendre com una innovació, la forma de treball que va presentar, no? Bé, aleshores, aquest treball el va començar als anys 70-71, i el va acabar l'any 74, per tant, i aquests, els materials d'aquest treball els tenim a la Fonoteca, i per tant representa que són els treballs més antics que tenim a la Fonoteca, aquí, no? Aviam. Bé, aleshores, d'aquell moment, llavors, encara continuant amb Josep Cribiller, ell em demana col·laborar amb ell, llavors, o sigui, després d'acabar els estudis, com que va anar bé, i vam fer una vegada un treball junts, un treball que vam anar a Gósol i a Tuixent, a veure gent que havia encantat per l'obra de la cançó de Popular i encara hi ha en què es podia recollir, i va anar molt bé, i llavors va confiar en mi, és a dir, ell volia tenir un projecte, que era fer la Fonoteca de Música Tradicional Catalana, i que aquesta Fonoteca, en certa manera, seria una continuació, però al cap de molts anys, i en medis diferents, de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya. L'obra del Cançoner Popular de Catalunya va ser la gran empresa de recollida de cançó popular i de danses, música instrumental, per tots els països catalans, no? Que es va quedar estroncat a la Guerra Civil, el 36, fins al 39, que hi va haver alguna coseta, però es va acabar llavors, i ell volia continuar en certa manera aquesta obra, aquest treball, no? Tornar a fer una exploració per tot Catalunya, bàsicament era Catalunya, perquè ja estem a l'època democràtica, ja hi ha les autonomies, i per tant s'havia de fer cada... Bueno, encara que hi ha materials de tot arreu, però la recerca s'havia de fer aquí, no? I a base de presentar un cartell de beques i presentar projectes, etc. Fer un fons de música tradicional enregistrat, catalogat i, en fi, amb coses, vull dir, amb difusió a través de discos. Bé, aleshores, aquí és quan jo entro aquí, al departament. Jo seguia donant... les meves classes eren també... Jo treballava en un col·legi, donava classes de música, seguia amb les meves corals, la meva cosa, no? Però després hi va haver l'oportunitat de crear aquest projecte i em va demanar si hi podia col·laborar. Us vaig dir que sí. L'any 87. Això és l'any 87. L'any 81 hi ha les primeres eleccions, no?, autonòmiques, així. És que la Generalitat. I llavors ell ja feia temps que anava presentant un projecte aquí al Departament de Cultura d'aquest tipus, no? Finalment em van dir, doncs, endavant, i llavors, doncs, em va dir si podia col·laborar. Primer vaig col·laborar-hi una col·laboració d'unes quantes hores a la setmana, fins que em van demanar de formar part del personal, diguéssim, de la casa, no? I llavors... I ara la Fonoteca. I ara la Fonoteca, sí. L'any 87 es crea la Fonoteca, això està en les memòries, diguéssim, d'aquests anys, no? I bueno, i encara hi és, no? I és això, no? Bé, aleshores jo entro també a treballar aquí i llavors tots dos portem la responsabilitat d'aquest projecte. Bé, si un cas, em parlaré... bueno, és a dir, diguem, si un cas, el moment aquest que es comença l'any, aquests anys 80, la Generalitat i el Departament de Cultura, és quan, diguéssim, es fa el servei de cultura popular, no? El servei a cultura tradicional, se'n deia, no? Cultura tradicional, servei de cultura tradicional amb el Antoni Anguela com cap de servei, no? I el Josep Palbà, per suposat, era també dels primers que van entrar-hi, no? I després, bueno, mica en mica, es va creant una àrea important, no?, amb el tema de la etnologia i també etnomusicologia, les dues coses, no? Perquè es van creant coses, la Fonoteca, per un altre cantó la revista, per un altre cantó arriba al fons Joan Amades, que és l'any 90, 91, no?, per l'exposició de Joan Amades. És a dir, mica a mica també el fons documental es va ampliant cada vegada més.
Què més? Es fa també, es comença a fer també l'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya. Tot això són aquests anys. L'any 93 llavors es canvia de lloc, primer estàvem a la Porta Ferrissa, llavors anem a la Porta Alta de Santa Madrona, no? I així, bueno, un itinerari que finalment hem arribat aquí. Vas arribar a Porta Ferrissa? No, no. Jo vaig començar a treballar encara a Santa Mònica, Palau Marc, sí, sí. Però les hores que anava a col·laborar per anar fent això. Què és el que hi havia? Que era l'arxiu, el centre de documentació, què hi havia allà? Molt poca cosa. Quan arribem hi ha molt poca cosa, llavors es comença... Arriba l'any 87. 87, que parlo, sí. 87 és quan entro ja a col·laborar, llavors ja entro ja com personal fixe, no? Però llavors hi havia poca cosa, es començava, no? Estàvem, ja s'havia fet el Congrés de Cultura Catalana, doncs surt la comanda de crear un centre de documentació de la cultura popular, no? Perquè sigui un lloc de referència, no? I llavors s'estava... Congrés de Cultura Popular. Sí, bueno, és que hi ha dos congressos, és el Congrés de Cultura Catalana en general... Això va ser abans, un altre, sí. Sí, bueno, el 84, no va ser 84 o 83? El Congrés de Cultura Popular, 78. 78, el primer. Perquè se'n va fer dos. El primer Congrés de Cultura Popular va ser 81-82. Això, sí, el de Cultura Popular. I és el Congrés de Cultura Popular on surt aquesta comanda. Tu hi vas participar? No, directament no. No estava llavors ficat en aquest terreny, encara, eh? No hi estava ficat, estava interessat, sí, però no, que no hi vaig participar. Bueno, la vaig seguir, però no res més. Bé, i llavors amb el Josep Crivillé doncs fem això, tirem endavant, i de fet llavors amb el Josep Crivillé som tant parella de diguéssim, professional com parella de fet, vull dir que és les dues coses, no? Però vull dir que ell, això durant 25 anys, pràcticament, en tot aquest temps que amb el Josep Crivillé va estar treballant la Fototeca, no? 2 anys abans vol dir del 82? No, no, 82... Després, a partir de quan entres a la Generalitat? El 87 és, el 87, quan es comença la Fototeca també jo entro, si jo vols, sí. Jo no hi estava, la Generalitat, estava només no, ja, per això. Què més? També recordo en aquells moments que també hi havia, es fa també aquest congrés de la dansa, que es diu per primera vegada el tema d'arrel, arrel popular, eh? La dansa d'arrel popular, que de fet és una dansa que el nom aquest arrel popular es va dir aquell dia, es va dir llavors, perquè es va dir dansa tradicional tampoc ho és, com que és esbars i coses així, doncs bueno, la dansa d'arrel popular, no? I aquí és un terme que després ha fet fortuna i s'ha aplicat per tot arreu, no? No ho sé, són de moments de crear coses, de començar a partir de res, eh? Pràcticament a partir de res es començava, no? I què més podríem dir del... en quant al terreny aquest educatiu, no educatiu, perdó, del tema de la Fototeca, voldria subratllar, primer hi ha un objectiu important per a la Fototeca era fer un fons discogràfic, no, però més que discogràfic seria un fons sonor, que es pugui consultar, que es pugui treballar. Llavors, nosaltres vam agafar al principi, a partir de l'any 8, ja havíem començat a treballar amb el Josep Crivillé l'any 85, o sigui, ja havíem començat a treballar al Priorat, a la comarca del Priorat, i llavors al crear la Fototeca vam dir, doncs, continuem la recerca del Priorat, que sigui com una mena de mostra de com s'ha de treballar una comarca, més o menys, no? Una experiència pilot, no? I bueno, vam començar fent tot del 85 al 89, vam estar explorant el Priorat, a part d'altres coses, i ara està a punt d'acabar-se una edició sobre el Priorat, o sigui que aquests productes, com veieu, doncs, venen de lluny i a vegades no veuen la llum fins al cap de molts anys, eh? Però bueno, s'està a punt d'acabar aquest projecte sobre el Priorat, no? Llavors, del fons que hi ha, el fons sonor que es crea a la Fototeca, surt una col·lecció discogràfica, primer, no?
una col·lecció discogràfica, del qual doncs, té diferents parts, que són, per exemple, una primera sèrie, que se'n diu Documents Testimonials Recerca Directa, que és això, per exemple, aquest és el primer disc, en un format encara antic, aquest, però bueno, és a doble disc, així, no? I sempre anava acompanyat d'un estudi, sempre ha anat acompanyat, un estudi sobre el contingut d'aquest disc, no? En aquest cas era així, es va fer així, no? Perdó? Això va ser un disc de vinil, no, inicialment? Sí, bueno, inicialment va començar amb vinil, sí, i però de seguida ja vam passar també a fer el doble format, de seguida, perquè esclar, era el... Bueno, això... I tot això, tot el que hi ha en aquest disc, en aquest disc, ho veu enregistrar ja dins del programa de la Fonoteca? Fonoteca, sí. Bueno, i aquest és... El... Hi havia materials anteriors? No, no. Aquí tot és a partir del 87, 88, que es fa la primera convocatòria de beques, i llavors la gent presenta treballs, ajuts, i es fa, comença a fer el fons. I aquí, de fet, hi ha... hi estan representades no sé quantes comarques de Catalunya, les comarques que llavors havia fet treball de camp aquests primers anys a la Fonoteca. Però vull dir, no és, per això se'n diu música de tradició oral a Catalunya. I precisament és això, no? En fi, agafa des de comarques tarragonines, comarques lleidatanes, comarques barcelonines, etc., de diferents llocs. És una mostra dels treballs que es van fer llavors. Això és el primer. Després d'aquesta mateixa sèrie, que són documents testimonials, llavors vindria un que és el d'Osona, és una comarca. S'agafa una comarca, que és el grup de recerca folklòrica d'Osona, el Jaume Iats al capdavant, a la part musical, i llavors doncs, se'ls proposa fer un disc sobre els seus treballs. No? Per tant, és un treball també excel·lent sobre els materials d'Osona. I després, per exemple, d'aquesta col·lecció, d'aquesta primera sèrie, que són documents testimonials, vindria un poble, que és Tivissa, i aquests sí que són materials antics, són materials del Josep Cribiller, dels que havia enregistrat a Tivissa l'any 71, 72, 73, que són els materials més antics que tenim a la Fonoteca, i ell va ser l'ocasió, volia fer una edició d'aquell treball, i finalment dic, fem-ho a través de la Fonoteca, que aquí segur que sortirà, no? I llavors doncs, és ja aquest format. Hi ha diferents formats, primer es va fer en vinil, en dos discos, després ja en CD, CD en forma així d'estoig o forma de llibre, com aquest, no? I al final. I llavors també, dintre d'aquesta primera sèrie, hi ha un altre disc, una altra edició, diguéssim, perquè que és el Bages, és una altra comarca. Per tant, hi ha el primer és una mica de tot Catalunya, el segon és la comarca d'Osona, el tercer és un poble i aquest és el quart és el del Bages, de la comarca del Bages, que també aquí hi ha materials també del Josep Cribiller abans de la Fonoteca, també, que havia anat allà amb el Sereny a gravar coses. No? Bé, això és aquesta primera sèrie. Després hi hauria una altra sèrie que és temes monogràfics, que és monogràfics, que llavors ja és per exemple, el primer que es va fer va ser Cançons d'Infantesa, que fan el tema de la cançó dels infants, no? Cantats per nens o per gent gran, una cosa això, Cançons d'Infantesa. Després es va agafar també un tema monogràfic sobre Ball de Bastons, que aquí es va fer un enregistrament exhaustiu de tots els balls de bastons que en aquell moment hi havia a Catalunya. I finalment també un altre que era un personatge concret, que era el Flavio Laira, Josep Verdaguer i Portet Rubiretes. És un intèrpret, un ball, un intèrpret i una edat. Diguéssim, aquests són els temes monogràfics que per ara s'han fet. Després, en quant a una altra sèrie, seria la que vam anomenar Festes Populars. La possibilitat de fer algunes... l'espai sonor, el paisatge sonor de les festes populars que hi havia i festes significatives. I la primera va ser Valls, amb motiu de les festes de la Candela, de les decenals, de l'any 91. Per tant, ja que són cada 10 anys es fa una gran festa a Valls per la Candelera, no? Les decenals.
I llavors aquest es va fer a partir de les músiques que aquell moment hi havia, l'any 91. Això és curiós perquè aquest disc i altres coses, no?, han portat que després es fes molta més investigació i es creixen moltes més músiques. Per exemple, al cap de 10 anys es podia fer un disc nou amb molt més material del que hi havia aquí, perquè, entre altres coses, també l'any 91 va arribar a Catalunya els materials de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, que estaven a Suïssa, estaven, tota la història. I llavors arriba aquí aquest gran arxiu, aquest immens arxiu, i això fa que aporti nous materials i es tornin a refer altres festes que no existien o balls que no es ballaven, es tornen a ballar, no? Vale, aquest és el balls, li diem sons i músiques de festa, eh? Combina sobretot el carrer, les músiques del carrer i alguna cosa amb estudi. Un altre va ser, el següent va ser les festes de Santa Tecla de Tarragona, tot el seguici, diguéssim, que hi ha, que precedeix la processó de Santa Tecla, però bueno, que no solament precedeix el professor, sinó que tot el dia està actuant per Tarragona, no?, de la festa de Santa Tecla, la gran riquesa de la festa popular que hi ha d'entremesos i de balls i de, en fi, de músiques que hi ha en aquesta ciutat. No? També, ara, si féssim un disc de Santa Tecla, seria molt més augmentat, perquè ja s'han fet moltes més músiques. No? L'últim d'aquesta sèrie, que és la sèrie de festes populars, és la Festa Major de l'Arbós. Aquesta, la Festa Major de l'Arbós, vam combinar dues coses. Una és un vídeo dels balls, de tot, les fotos, eh? I llavors les músiques. I les músiques tant són d'estudi com de carrer. Per tant, hi ha un producte que ja són dos discos d'àudio i un DVD de balls i de fotos. Clar, allà és molt important i impactant l'Arbós, el Ball de Diables de l'Arbós, que és quan, que és, potser és el més antic de Catalunya, sembla, no? I es conserva també amb molta autenticitat perquè encara guarden l'autosacramental de la lluita dels àngels i dels dimonis, i d'aquí ve la carretirada de l'Arbós, que és un moment importantíssim de la festa, no? Bé, llavors tot això són fotos i són filmacions que s'ho val. I llavors vam fer ja un disc que no era purament d'àudio, sinó una producció també amb DVD, amb imatges. Bé, llavors, una altra sèrie és que vam tot dir, també a part del treball de camp, festes, etcètera, temes monogràfics, també documents que estan en arxius i que es poden tornar a tocar, o que havien passat i es tornen a interpretar, i fer, era també una manera de fer una sèrie, no? Aquí, per exemple, el primer que vam fer, bueno, va ser aquest de les llibertats d'orgue del cicle de Nadal, que són els llibrets d'orgue que hi havia en moltes esglésies, que hi havia orgue, en el qual en diferents èpoques de l'any, sobretot per Nadal, els organistes anotaven músiques del moment, de moda, el que fos, no?, i les improvisaven a l'orgue, i això era un divertiment per tota la gent. Aleshores vam agafar dos manuscrits, un que era el de Sant Joan de les Abadesses, una missa pastoril, Sant Joan de les Abadesses, i un altre que era un manuscrit més urbà d'aquí a Barcelona, d'un organista que es deia Càndid Candi, i que estava, tota aquesta música de Càndid Candi, està a l'arxiu de Montserrat. Ho vam anar a buscar i es van treure també tota una sèrie de músiques, les quals l'organista, la Montserrat Torrent, que li vam demanar, va improvisar sobre elles, i va sortir aquest document, que és molt interessant. Bé, un altre disc se'n diu Música per a gralla d'autors vuitcentistes, i són discs, això està tret també d'uns grallers, els quals, diguéssim, grups de grallers que encara vam arreplegar una mica després, quan vam començar la fonoteca, es va poder registrar encara vells grallers que existien, però això, no és, això ja és un grup actual de grallers, que era el, com se diu, els... el Xavier Baier, com se diu? Els Bernets. Els Bernets. Els Bernets van agafar aquestes peces que hi havia de música per gralla
i van fer d'aquesta època, del final del segle XIX, principis del XX, i van fer aquest disc. És molt interessant perquè és, hi intervé també la Gralla Baixa, per exemple, que és un, que havia existit. Però... bueno, i finalment hi havia un altre disc que es va fer al final de la sèrie cinquena, que no s'ha fet més discos d'aquesta sèrie, que se'n diu Grallers de Vilafranca a la Colla de Mar, i és per un premi que va guanyar d'interpretació a la Gralla, i aquest premi consistia en editar un disc, i aquest disc el vam posar aquí dintre. No? Són balls, bàsicament són ballables. Bé, això és en quant a... Ara ja està en procés aquest disc del Priorat, i em sembla que això del quant a discos és el que puc dir. No sé si alguna cosa... No sé si parla molt bé. Si segueix la coberteria, no sé si no hauríem de tancar. Quin guió, eh? Ai, és curiós. Sí. Bueno, una mica sí, ja. Bueno, és a dir, està en marxa, això? Està en marxa? Ah, segueix en marxa. No, vull dir, aquests discos, sobretot els que hem treballat nosaltres, bueno, agafem, per exemple, el del Bages, posem per cas aquest, perquè és un disc bastant significatiu, aquest. Aquí va des del treball de camp que fem, estàs en contacte amb unes persones, amb un poble, i fins a l'edició final. És tot un procés llarguíssim. Com es fa el contacte del... Per exemple, el treball de camp amb un poble, primer has de tenir algun punt de contacte, perquè si no, anar-hi així per la cara és molt difícil. En canvi, si tens alguna persona del poble que et posa en contacte amb altres persones, doncs és ideal. Llavors, nosaltres el que fem és buscar algú que pugui d'aquell del poble, i que es diu, tal persona potser sí que us podria ajudar. Això, per exemple, el Mar Roig, que és el Priorat. L'any 85 vam anar per primera vegada perquè el Josep Crivilla tenia en una escola que també treballava ell molt. Hi havia una companya seva que estava casada amb un que era del Mar Roig. I aquest que era del Mar Roig era amic també del Josep Crivilla. I deia, jo tinc una tia que és possible que us pugui ajudar amb tot això algun dia, no? Dic, ah, doncs vale, doncs vam anar cap allà i vam anar al Priorat a veure la Rosita de Cal Cantonet, que era la tia d'aquest noi. I és una senyora que molt, molt maca, vull dir que tenia també a casa seva, tenia una mica de dispesa per la gent que venia a treballar de fora, quan a la Barema, sobretot, no? I es va mostatjar a casa seva, i llavors ella mateixa, perquè ella no cantava, però ens va buscar gent del poble. I va estar, no? Llavors ja, i de seguida crees un dia i tornes un dia es canten unes coses, l'altre dia unes altres, unes ho diu altres persones, en fi, això aquest poble. I llavors, un cop ja el Mar Roig havien fet molta feina, i dic, bueno, i per exemple, i del Molar, que és un poble del costat, coneixeu algú que es podés dir, ah sí, aneu a tal persona, aneu de la nostra part, i ja està, no? Vas allà i vam anar a una casa concret, i sí, sí, de seguida ens van atendre i van cantar i van fer, bueno, tot, no? I aquí, mica en mica, es crea una xarxa que arriba un moment que dius que és molt difícil poder-la mantenir perquè, bueno, fora del que dona de si, perquè és impossible, no? Perquè si no, crees amistats, també, en certa manera, no? Hi ha una certa implicació en tot això, hi ha la persona que et canta, o, bueno, quan vas i parles amb una persona i dius, bueno, miri, ens interessa, ja, si vostè sap alguna cosa, i sí, sí, bueno, i tal dia tornarem, o telefones per tornar un altre dia, i quan arribes allà i veus que aquella persona té un paper, dius, ja està el treball assegurat, no? Vol dir que ha fet memòria i s'ha anat apuntant totes les cançons que se'n recordava, no? I llavors, doncs, a partir d'aquí, doncs, llavors fem enregistrament, clar, no anem pas d'amagat, totalment és directe, no? Volem gravar i, per tant, aquí ens hi posem, no anar portant amagat un caset, no? I llavors intentar que sigui molt net l'enregistrament, que si cal repetir doncs, dues o tres vegades, doncs es repeteix, i llavors et dones compte també, a l'hora de repetir, que ja, la versió que havia cantat abans ja no és ben bé igual que la canta ara, no? Vaja, això, la variabilitat en la cançó popular és sempre, existeix constantment, no? Mai sempre és igual del tot, no? Bé, això és un factor que s'ha de tenir en compte, vull dir que per no fer coses absolutes, afirmacions absolutes, al contrari, que depèn molt del moment en què viu la persona, en què doncs, es troba. També ens hem trobat a vegades organitzar un treball de camp, tot organitzat, ja telefonat i que sí, i recordo concretament a Siurana, que vindrà una dona,
I quan arribem allà aquell dia, diu, mira, ho sento molt, sí, ja sé que heu vingut per mi, però no tinc cap ganes de cantar. Dic, bueno, doncs què farem? I ja, adéu. Bueno, va estar molt bé, molt d'acord, però aquell dia no tenia ganes de cantar. I això passa, no? I fracassos te'n trobes, eh? Vull dir que no. Et trobes també, jo què sé, haver parlat al dematí, jo recordo, on era a Cornudella, sí, amb un senyor que estava prenent la fresca i vam quedar, bueno, que a la tarda, sí, vinguin a la tarda i això. I arribem a la tarda, piquem a la porta i ens ve la dona, que molt enfadada, que ens va enviar a fer punyetes, diguéssim, no? Perquè aquell home no estava bé, que estava malalt i que per tant, que res. Dic, però que al matí l'havíem vist i hem quedat la mar d'acord, no? Doncs... I llavors recordo que aquesta dona li va dir a un altre, diu, és que han vingut uns senyors que d'allò els he enviat a fer lluny, no? I l'altre va dir, home, però si ja els cone... una altra dona que també hi havia cantat, si ja els coneixem i sabem qui són, i no, ah, doncs mira, bueno, ja està, però ja t'ha espatllat una entrevista, no? Això és així, vull dir que és un treball de formiguetes i de paciència, i llavors també, no solament amb el treball de camp, així de cançó, no surt purament la cançó, surten moltes altres coses, no? És una conversa, no? I per tant, té també un valor antropològic, fins i tot aquestes entrevistes, i etnològic, quan surten valors, costums, formes de fer, formes de veure, van sortint a la conversa, no? Però clar, l'objectiu és la cançó, en aquest cas, la cançó o un instrument popular que et toqui, no? Però la conversa és molt més rica que no purament canti, però sí, és difícil anar amb un guió fet a vegades perquè no funciona. Un guió fet, allò, anar seguint un guió, no, ha d'anar sortint. No? I això en aquests anys 80 i 90, us trobeu ja cançó morta o cançó, o sigui, cançó que ja no es cantava, o cançó viva encara en context? En context. També heu trobat coses. En context molt poc, però vull dir, era més si et tens la memòria oral, eh? La memòria, vull dir, per exemple, cançons de treball, ja no en trobes. Alguna, màxim seria persones que encara, diguéssim, se'n recorden, no? I, sí, per exemple, el Josep Cribiller, quan va fer Tivissa, l'any 71, que hi havia gent que llaurava al camp i cantava, no? I va poder enregistrar un home llaurant al camp i cantant, a la vegada, allà al mateix camp, i llavors a casa seva, amb la mateixa cançó, no? Es podia comparar una cosa amb l'altra. Avui dia ja això s'ha acabat, vull dir, el batre, el llaurar, tot això ja... Tot és màquina, ja, ves, ja no hi és. Però queda, a vegades, a la memòria, i llavors és purament record. Després, un altre tema que és un... Bueno, la classificació que fèiem, que hem fet de la cançó popular, que és molt complexa, hem seguit un criteri que és de la funcionalitat, diguéssim. La cançó, per quin motiu es cantava, per què es feia, és a dir, quina utilitat tenia, la funcionalitat, la funció, i des d'aquí fins a on no hi ha cap funció. Per exemple, des d'un crit de marxant del carrer, que fa una cançoneta, el que sigui, no? Fins un romanç, una cançó llarga, narrativa, no? D'aquestes que només tenia la funció d'entretenir i prou, entretenir i d'escoltar i prou. Això doncs hi ha tota una gamma, eh? Una gamma de funcionalitats diferents, no? Per exemple, clar, dius que això de treball tenia una funció, que era el treball. Les cançons infantils, les cançons de bressol, la funció era fer dormir. Les cançons de joc també, els nens s'inventen cançons de joc, doncs això té una funcionalitat. O les cançons que estan bueno, o que estan vinculades a la joventut, jo que sé, ara ja no, però de quintos, o cançons de ronda, cançons d'adults, jocs d'adults, coses, cançons que servien per al joc, el joc de cartes o coses, no? Llavors, altres cançons que també tenen una altra funcionalitat seria les cançons del curs de l'any, cançons de Nadal, cançons de Carnaval, cançons de, jo que sé, d'una festa concreta, determinada, que pugui haver-hi, o les caramelles de Pasqua, el que sigui, tot això també té una funcionalitat. I després, l'altre capítol que fem és les institucions, és a dir, des de les institucions religioses fins a les cançons de guerra, diguéssim, o vinculades a la guerra. Des de les cançons religioses, que tenen una funció també religiosa, els goigs, per exemple, o cançons de l'assemblea litúrgica, després cançons cívico-religioses, que són de confraries,
tenien els seus himnes, les seves coses, les cançons polítiques, les que fan bofa del contrari, etc., les que tenen a veure amb un conflicte, bueno, sí, amb opcions polítiques determinades, i finalment tenim cançons vinculades al tema de guerra, que a vegades trobes encara cançons que et venen de la guerra del francès, o de la guerra de les guerres d'Àfrica, o de la guerra de Cuba, lletres que tenen a veure amb tot això. I finalment hi havia la part del lleure, que seria la part menys funcional, o la que és purament passar-s'ho bé, divertir-s'hi prou. I ja és una funció, també és una funció, però no és el mateix que un toc de campanes, que és per avisar que tal hora és l'hora o que ve un temporal, no? Clar, l'altre, doncs, un romanç, una cançó llarga, o unes corrandes, inventar corrandes, improvisar corrandes, tot això és per passar l'estona, per passar-s'ho bé, no? Bé, doncs, tota aquesta gamma, diguéssim, aquests capítols dins de la classificació de la cançó, i no solament cançó, també músiques instrumentals, que normalment les músiques instrumentals van acompanyades de danses, no? I de balls, no? I també estan vinculats al curs de l'any, bàsicament. Això, diguéssim, és el... com diríem? És la classificació que fem servir. Què més? Alguna pregunta em feies ara, també, que... alguna cosa més volies preguntar? No, bueno, sobre el fet de... bueno, després, això, aquests materials, quan arriben, els anem a gravar, i llavors arriben aquí, i llavors aquí el que fem és inventariar. Et tornes a escoltar tot el treball de camp i fas un inventari de tot el que surt, no? I després era informatitzar. Clar, informatitzar era catalogar, de manera que es pugui trobar informàticament. Dels casets, es guarden tots els casets que es van fer servir. Ara avui dia ja no fem servir casets, però llavors eren casets, i llavors es digitalitzen aquests casets perquè sigui més fàcil també el treball de recerca. I d'aquí, diguéssim, el pas següent és ja editar. Editar és donar a conèixer aquests materials, és a dir, que retorni altra vegada el que s'ha recollit, retorni a la gent. Ara, avui dia, com està? Avui dia, jo suposo que el treball de camp se'n pot fer sempre, perquè cada any, cada vegada, és a dir, quan diem folklore, és el llenguatge del poble, no? Folklore és la parla del poble, folk, no? I aleshores, doncs, sempre el llenguatge està viu. I aleshores també, és a dir, veure què, per mi l'important és veure què queda a la memòria de les persones, no? És indagar la memòria. Avui dia potser la memòria està més ajudada de tots els enginys tecnològics que tenim a l'abast, no? I és més difícil que potser es quedin, però no sé, crec que es pot fer també. A vegades, per exemple, un treball de camp que seria interessant de fer, quin impacte va tenir la nova cançó amb tota una generació de gent, per exemple, no? Com ha influït, si ha influït d'alguna manera o altra amb l'ús de la llengua, o amb idees nacionalistes, o el que fos, no? Per exemple, això seria, és una altra, veure, gratar a la memòria de gent de la meva generació, concretament, veure què queda de tot allò, no? Què ha quedat, i per què ha quedat allò, no? Això és un estudi, això és l'estudi musicològic, no? L'estudi musicològic és també, a vegades, agafar una cançó determinada i veure com ha estat interpretada o reinterpretada moltes vegades i de diferent manera, o amb diferents instruments, no sé, cada... veure quines variants hi ha d'aquesta mateixa cançó. Això és un treball de musicologia actual, eh? Pots agafar una cançó dels Beatles i cantada per diferents, o el que sigui. En fi. Què més? No sé si això de... aquí... bueno, llavors... Digues. No, bueno, jo que ara, suposo que tornaria enrere, podem seguir parlant de... Sí, torna enrere. Però podem tornar enrere perquè ens expliquis amb més detall tot el procés teu de formació, no ja pel fet de formar-te, sinó què vas anar veient, com vas anar entrant, què passava en el món de la música, de la cultura, de la cançó popular aquells anys. O sigui, que és, tu vas ser testimoni de tota una època. Però jo primer, jo per l'edat encara hi ha coses que encara vaig viure directament, perquè vull dir, no s'havien perdut del tot. Tot i que jo crec que el tall de la Guerra Civil és molt fort, no? Però jo diria que encara dins d'un context bastant normal era la festa popular, el tema de la festa. Hi ha, per exemple, una cosa que sí que...
És a dir, tal com era una Setmana Santa, des del diumenge de Rams fins al dia de Pasqua, jo l'havia viscut tot de tal, amb tota la litúrgia antiga, que és molt rica, era molt rica, no, en aquest sentit. I ja t'ho dic, des d'anar amb el ram allà a picar a l'església fins al dia de les caramelles, que també surt, era... Tot això era molt viu. Tot això era viu, eh? Viu, totalment viu, viu. I fins i tot allò d'anar a portar l'aigua a beneir, i llavors el salt pas, fer el salt pas, que era allò de tirar aquells grumolls de sal amb aigua a les portes, que era com un... com diguéssim, el capellà passava pels escolans, i per tant, doncs, tirar aquest grumoll de sal que s'enganxava a la paret de la casa era com un ritual de benèfic, no? De contra els mals esperits o les bruixes, com posar el palmó o el ram, el mateix ram posat al balcó, tot això. O el dissabte sant fer la gran neteja de les cases perquè s'havia de fer allò que... Com si... Això es feia el dimecres, em sembla que era, el dimecres de la Setmana Santa, em sembla que era, una cosa així. Però abans feia la benedicció de l'aigua, i ves, amb aquesta aigua beneïda també es netejava la casa, els dissabtes, no? Hi ha un document d'aquí que surt una dona dient el que deien mentre es fregaven, no? Que deien allò, cuca maleïda surt del forat perquè Jesucrist ja ha ressuscitat, no? Però que vol dir cuca maleïda, treure tot el que hi hagi allà, no? En fi, no sé, ja digues, les professors, tot això era encara era tot viu, no? Sí, hi ha un canvi, llavors hi ha un canvi fort en aquest sentit, jo diria que és el Concili Vaticà II, tal com s'interpreta la litúrgia i tot plegat, que fa que moltes coses es perdin. El tema professors queda ja uns anys que no hi ha res. Llavors es torna a recuperar, altra vegada, potser a través del món civil, però es torna a recuperar, no? És a dir, moltes coses que... sí, jo crec que a nivell d'església, per exemple, van dimitir de tot un cerimonial, que després s'ha recuperat, altra vegada, des del món civil, però a vegades ja sense el contingut religiós que potser tenia, no? En aquest sentit, sí, això. I llavors, jo diguéssim, és... jo el que vaig viure més en directe va ser tot el tema de la cançó d'animació, i tot el tema dels, no solament nova cançó, sinó la cançó d'animació. Vull dir, que ens expliquis, per exemple, que deies cançons que venen de la nova cançó però que s'han transformat en gairebé en himnes. En aquests anys de la transició política van ser també els anys de que es va començar a revifar la cultura popular. Sí, sí, sí. Com ho vas viure tot això? O sigui, explica'ns-ho. Tu hi eres, diguéssim. Sí, bueno, sí. Què passa? Sí. On te treballaves en aquell moment? Anys 70? Jo estava llavors... jo he treballat molts anys en una escola, l'Escola Tècnica Professional del Clot, i després allà tant feia professor de música, tant a nanos com a... i després també era professor d'història, també allà. Com va anar aquest moviment, com des del temps? Bueno, aquest moment era... Era de músic i de... Jo no sé, bueno, ja no sé com dir-ho, perquè són... Bueno, va ser molt maco, vull dir, no sé com dir-ho, en el sentit de descoberta, d'anar entrant una altra vegada en l'estudi de la cultura popular, no? Les festes, tornar a recuperar les cançons... En nivells, per exemple, d'esplai o d'escoltisme, jo havia estat molt ficat també a l'escoltisme, doncs eren els temes de tot el que es cantava, venia tot aquest món, no? Mica en mica cada vegada s'anava imposant més també el cantar cançons populars, a l'escola, per suposat, també molt, no? El tema de l'escola i les festes de l'escola, tot aquest sentit. És un moment de descoberta i engrescador, tota la gent estava posats en aquell moment. Ens pensava que estàvem salvant el país, no? Començar a salvar el país, no? Però perquè era bonic, no? Després, això, clar, es feia encara sense una professionalització com després ha anat venint, jo diria, dintre del món de la cultura popular, en tots els sentits de la festa i de la música i de més, l'aspecte professional cada vegada s'ha imposat més, no? Llavors era més des d'un punt de vista de recuperació, recuperar coses, no? Sense massa criteri, però amb bona fe
i molt bé. Jo parlo jo ara aquests dos camps de l'escola, i després la, això, el món de l'educació extraescolar, que tant vaig estar treballant en grups d'esplai com, sobretot, escoltisme. Ara, no sé, llavors, no sé, mica en mica vas... Aquí al país hi ha hagut un retrobament amb la cultura popular, perquè havia quedat convertit en la cultureta, que se'n deia, això, no? Una miqueta hi havia aquesta sensació encara de... com si fos jo, d'Espardenyes i Botifarra, no? Era aquesta sensació la que existia llavors, bastant encara, no? I d'aquí que no s'hagués apostat més a fons al principi de la democràcia per valorar la cosa que teníem, ja, el llegat històric que tenim de cultura popular i de música popular, jo sé. Quan era sardana es considerava la sardaneta, també, no? Que era una cosa també, un món així, no? I no, en canvi, és un món importantíssim, no? Quan t'hi fiques en sèrio, no? I descobrir, per exemple, això, també els logos propis del país, com pot ser una sardana, com pot ser un toc de castells, o diferents altres tocs de balls, com poden ser, jo què sé, els balls de l'Àliga, aquestes coses, vull dir que la Patum de Berga, per exemple, que era, quedava, encara que s'aguantava, no? I va més que s'ha revaloritzat del tot, no? El tema de el sac de gemecs, de fet, s'havia perdut. L'únic va ser el ton de Vegas, no? Aquest, Vegas, sí. Que és l'últim que havia quedat, però així és com la gralla s'havia mantingut, el ball de sac de gemecs s'havia estroncat i s'ha hagut de recuperar tot altra vegada, no? I sobretot el que sí he pogut veure la valorització, mica en mica, de tot. Si hi havia un ball de bastons, el d'Artés, que tocaven uns violins, uns senyors que tocaven el violí, no? Allò passava com una cosa de poca cosa, no? Doncs a valorar que, clar, doncs és tot un repertori i una forma de tocar que s'ha de tenir en compte, no? I que té continuïtat, a més, no? I el fet també de la cultura popular, en aquest sentit, és el fet que hi hagi colles d'adults, de joves i de petits, a moltes coses, a molts aspectes, Tant pot ser en castells, no sé si també, però quan veus, per exemple, una baixada de falles d'avui, que sempre hi ha les falles infantils, no? I el primer surt a tots els nens, però qui diu... els bastoners també hi ha, també, grans i de petits, o cada vegada hi ha més allò que es procura que els petits vagin pujant també en aquest terreny, no? Clar, això és una esperança. Què més et podríem dir? No sé, no... Tornem un segon al departament i parlem. Bueno, d'aquí, si més, per exemple, aquí hi ha un treball que... que hi ha estat vinculat i que va ser un moment que se diu el Ball de Cascavells. Això, el Ball de Cascavells és un ball, sobretot està a la Catalunya Central, i que es balla per Pasqua, i aleshores havia quedat també mig abandonat tot això, tot plegat. I llavors van començar a fer trobades de pobles on es feia aquest ball de Cascavells, no? I el resultat va ser fer aquest llibre, juntament amb el Josep Cribiller, amb la Pilar López Arcos, i un de Súria, Antoni Hernández, que és un recull de tot el que es pot dir actualment sobre el Vall de Cascavells. No? De monografies d'aquestes, clar, han sortit moltíssimes, moltíssimes. Això és el gran mèrit de tot aquest temps. Després, una altra cosa que és important, també que s'ha fet des d'aquí, va ser una exposició sobre el cançoner popular. El cançoner popular català, i va de l'any 41 fins al 36, només aquesta època, tot el que és, bueno, el que va passar amb el tema de recerca d'això, no? I, clar, hi ha un aspecte important d'aquest temps, és l'obra del cançoner popular de Catalunya, que va ser de l'any 22 a l'any 36, no? En el qual es fa una recerca exhaustiva de documents de música i de cançó, uns 200.000 documents, el que hi ha recollit,
I, en fi, va ser una exposició que es va fer aquí al Museu d'Història i després a Montserrat, i va ser un moment molt, molt maco per formular també tot. Llavors queda el catàleg és l'important, el que queda aquí, haguéssim posat el que es va fer aquell dia. No? Bé, i llavors també a tenir en compte una altra edició en la qual hem estat vinculats, també hi ha com Fonoteca, però no solament Fonoteca, que això sí que és responsabilitat de Fonoteca, que és els calaix de solfa. Els calaix de solfa, que de fet va ser una iniciativa de Josep Albà, que de fer uns reculls de músiques per facilitar, per donar als grups instrumentals que cada vegada hi havia més a Catalunya, tenir materials per poder tocar, no? O poder, diguéssim, reinterpretar o harmonitzar, com volguessin. No? Bé, d'aquí et sembla que seran fet 17, sembla que són 17, s'han fet, Déu-n'hi-do, va començar com una col·lecció de poca cosa, poc a poc, per mica a mica, la constància fa que doncs, finalment et trobis que hi ha, clar, una cosa important, no? Aquí, diguéssim, tots aquests llibres són això, són materials que es donen, aquest del primer era sobre el pare de l'Eduard Toldrà, no? Que és el Francesc Toldrà, que també era músic, i havia fet músic, partitures per grallers, no? Músiques per a gralla, de Toltrà, també una altra que és també músiques per a gralla, el que més hi ha són músiques per a gralla, però d'un altre músic, que era en Roig i Perles, les Rengatetes, que era de Vilafranca. Buscar músics poc coneguts, però que donar-los a conèixer, i donar-los a conèixer sobretot la seva obra. Crec que aquí s'ha fet un bon servei en tot això, i s'ha fet servir. Aquí un altre que es va fer una música per a cobla de tres quartans, això es va encomanar unes peces, no?, que es van fer directament per els tres quartans, que és el flabiol i tamborí, el sac de gemecs i la... S'havia recuperat feia poc la cobla de tres quartans. Sí, això es feia poc, s'havia recuperat, o sigui, la gralla, el graller o el tenoret, com vulguem, no? Això. Un altre també més experimental va ser 10 peces per a piano i gralla, combinar aquesta cosa, aquests dos instruments. Un altre músic important d'aquest, que és el Feliu Montner, que és d'Olesa, Olesa, sí, que va fer també músiques per a gralla, un de Vilafranca, el Francesc de Paula Bové, posa les dates del seu, músiques també per a dues gralles. Aquí va ser són uns premis, hi va haver un temps que es va fer uns premis Pallars de música d'arrel tradicional, que la gent presentava unes partitures i les premiaven, i llavors els primers premis, uns quants anys vam fer aquest número. I després és interessant, alguns d'aquest calaix de solfa són llibrets d'orgue, allò que hem parlat abans, que vam editar amb un disc, però uns quants llibrets d'orgue també s'han editat aquí, no? Fer l'estudi, la transcripció, i aquí, clar, sempre hi hem col·laborat nosaltres com a músics també, amb els comentaris i demés, no? Aquest era el llibre d'orgue de Lleida. Després, un número dedicat a les músiques vinculades als castells, des de les matinades fins a la retreta, passant per tot el moment dels castells, el vermut, etc., totes les músiques. Després, una, que cançons del vi, de beure i de taverna. Això són cançons, és un dels pocs que hi ha només de cançons, i de cançons de beure, i que venen també, bàsicament surten de l'obra de Cançó de Popular de Catalunya, bàsicament. Això són cançons que no s'havien conegut. El Seguici Festiu de Tortosa, que és per a dolçaina i percussió, diem gralla, però a Tortosa és la dolçaina, o a València la dolçaina, que també doncs, és el mateix instrument per petites variants, i doncs dedicat a aquest instrument. Aquí, el violí, un quadern de violí, que són danses i balls antics, un recull que es va trobar en una masia del Penedès, va comprar el Xavier Bayer, ho va transcriure i vam fer llavors aquest número monogràfic. També veus això, el llibre de l'organista Jaume Adrobau, que era de Breda. És un altre llibre semblant a aquell de Lleida, però també és en fi, donar a conèixer aquest material. Música per a gralla a mitjans del segle XX.
I hi ha, alt, hi ha un, algun altre de la Patum, però llavors hi ha aquest, que és l'últim que vam editar, que és el, de, el llibre d'orgue de Calaf. Bueno, aquest llibre d'orgue de Calaf té una importància, que és el que va comprar Josep Cribiller al Mercat de Sant Antoni, un diumenge al dematí, quan tenia 17 anys o 18 anys, va comprar pensant bé, algun dia potser ho faré servir, i encara no estava format el tot, en... però bueno, ho va comprar. I llavors doncs, aquest llibre el va fer servir molt amb el seu llibre de danses, perquè surten moltes danses, no? Quantitat, danses sobretot. No? I aleshores, quan abans que es morís, ja l'estava preparant per l'edició, i cop ja mort el va publicar, perquè és un llibre que té, bueno, és molt semblant amb altres llibres d'orgue, té la referència de que el Josep Cribiller va comprar i el va fer servir per, aquestes, per aquest altre llibre, no? I a partir d'aquí es torna a valoritzar bastant els llibres d'orgue. Els llibres d'orgue havien estat molt valorats ja antigament a l'obra del cançoner, però després es perd. I Josep Cribiller ho torna a ressuscitar en aquest sentit, no? I per això, diguem, té aquest, valor, aquesta, el de Calaf. No sé què més dir de, sobre la casa. Sí. De la mateixa manera, els arxius. Com van a parar tots els arxius? Una cosa són aquesta creació que heu fet, però els arxius, com arriba, a part d'Alfons Amades, que és el que tu m'has comentat al principi, i a tota l'altra, com és... Com arriben? Com arriben, com valoreu, com feu això? Bé, bueno, clar, això, de fet, és un centre de documentació. No? I després, doncs, l'important, és clar, hi ha d'haver documentació, si no, no té cap sentit. No? Aleshores, aquest és un dels problemes que ha tingut aquesta institució, que mai ha tingut del tot una autonomia pròpia. No? Ha sigut sempre vinculat amb altres coses dins d'un servei, o d'una direcció general. Però, de fet el Centre de Documentació de la Cultura Popular i Tradicional Catalana, que hi ha aquí, té la categoria d'un centre com si fos autònom, pràcticament. No? I això per què? Doncs gràcies als arxius que té. No? Té els arxius, com arriben? Clar, primer, l'Amades arriba a motiu de l'any Amades, i arriba un arxiu que ve l'any 90-91, posem per cas, és el centenari del 90, no? Em sembla? I ve una part. Aquest arxiu estava amb un molí paperer de Capellades, el seu propietari el tenia allà, allà dintre, i després va sortir la possibilitat de comprar-lo, aquest arxiu, no? És de l'arxiu Amades, el més important que hi ha és aquí, és aquest arxiu. De materials Amades n'hi ha per molts arxius, l'arxiu històric de la ciutat, la Biblioteca de Catalunya, no sé, hi ha altres llocs i particulars, hi ha materials Amades estan escampats. Però l'arxiu més important és el que hi ha aquí. No? Llavors es compra aquesta primera part, amb motiu de l'any Amades, llavors arriba la seva obra, l'obra personal de Joan Amades, la seva biblioteca, que clar, és una biblioteca totalment centrada en temes d'etnologia, que era important, i una biblioteca de referència, de molts llibres de referència, cançoners antics, coses, i també molt opuscle, no? Què més arriba? Sí, això és el primer gran llegat que arriba de l'Amades, no? I després hi havia l'altra part, que són els gravats, la part gràfica, que això va costar molt més temps poder-ho comprar. Si l'any 90 arriba aquest primer material de Joan Amades, es cataloga de seguida, a més, el material gràfic, són 12.000 gràfics, no sé quina quantitat deu ser, arriba cap a l'any 2007, no sé si sé el que és, o sigui, jo quan estàvem aquí a Santa Madrona, s'ha de veure, no, el passatge de la banca, i aleshores, doncs, ha passat molts anys, perquè el preu que demanava era una cosa, el que es podia donar era una altra, finalment s'arriba a una negociació i arriba tot aquest material. Això per un cantó. També hi ha, per exemple, l'arxiu del mestre Tomàs, que és important, primer perquè també per la col·laboració que van fer Amades i Tomàs, no? I clar, Tomàs feia la part musical, i Amades s'hi escopiava les lletres o era la part endològica, no?
I però l'Arxiu Tomàs doncs, també és important, perquè també hi ha molta fitxa de música, de treball de camp i de, en fi, de coses de cançons que hi havia composat. No? Això arriba a través de la família dels fills del mestre Tomàs, que el tenien en un pis, finalment doncs, diuen si ens interessa, i diuen que sí, no? I aquí. Per exemple, un altre arxiu que arriba, bueno, llavors un arxiu de dansa, hi ha tres arxius de dansa, un és el Vial, un altre és el Comas i l'altre és el Castells, això mateix, Castells. Aquests, això també venen a través de contactes amb la família d'aquests respectius arxius, no? I entre ells, per exemple, una persona que intervé, per exemple, és un, també, en certa manera, el senyor Cubeles. El senyor Cubeles, que és clar, un coreògraf, el gran coreògraf de les Bars Verdaguer i tot plegat, ha sigut un gran col·laborador d'aquest centre, també, no? El seu moment, no? I en aquest tema de dansa, doncs, també hi va tenir la seva part, em sembla, en aquest punt. Després, de tota manera, la gestió de com van arribar aquests arxius, jo no la conec, el tot, no? Potser sí que la coneixes més. Me'n recordo del Molí Paperi aquest. Ah, això sí, Molí Paperi, sí, sí, sí. I després del Vial, tot, les fotocòpies, que sí. Va ser el primer que jo vaig. Sí, la primera feina va ser fer fotocòpies de tot. A través del senyor Guerres. Sí, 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 sí. Bueno, llavors hi ha el Comas, el Castells. Després, per exemple, els materials que arriben aquí també és interessant, són els materials sonors, el de treball de camp, les fitxes, tot, del Carche. El Carche què és? El Carche és una petita regió que està a Múrcia, que és de parla valenciana. No? I això ho va investigar un gran antropòleg, que és l'Artur Quintana i la seva dona, era una alemana, que van investigar sobre el Carche. I llavors, un cop tot fet, van dir, aquí, tot aquest material us interessa, doncs sí, porteu-lo cap aquí, està aquí arxivat, no? Què més? Els altres arxius podríem posar-hi. Hi ha l'arxiu Vilalta, que és de sardanes, bàsicament, que aquí també sembla que ve a través de l'Anguela, bàsicament, sembla. Això, perquè és un arxiu, té la seva importància quan hi ha molt programa de molts pobles, de moltes audicions, i també llibres sobre sardana i sobre el tema de la dansa, no? Això al Vilalta. I quin altre hi hauria així de... Joan Sala, que és interessant, sí. Aquest arriba també... El Joan Sala era un dels col·laboradors de l'obra de Cançoner i Pobre de Catalunya, era un mossèn de la Bisbat de Vic, i anava enviant trameses, no? Fèiem unes fitxes perfectes, pulcríssimes, no? Les cançons, tota una cosa molt ben feta, i anava enviant a l'obra de Cançoner. Però hi ha una tramesa que no arriba, que no va arribar, que era la tramesa que havia d'enviar-la el dia 18 de juliol del 36. Per ahí, aquells dies. El juliol del 36 havia d'enviar una tramesa que no va arribar perquè aquest home es va haver d'amagar i el van matar. I, però havia deixat al darrere de casa seva, la rectoria, al darrere de la porta, uns paquets embolicats, tots els papers de diari, tot lligat, no? On hi havia els materials que havien d'anar allà, no? I això no van arribar mai. I aleshores, doncs, amb el temps, no sé què va ser, com va ser, que va arribar en mans, jo diria, del grup de recerca folclòrica d'Osona, que van tenir coneixença d'això, i llavors ho van portar aquí. Si hi havia algun familiar que encara quedaves, o se'ls va comprar, no sé com va ser, i això el tenim aquí, aquest material. Per tant, a l'arxiu de l'obra de Cançoner Parlada de Catalunya, que hi ha a Montserrat, hi ha una part que està aquí, no? Que és aquesta. Però bueno, el pare Massot, que és el responsable, ell no li fa res. El important és que sigui controlat, que se sàpiga on és i es pugui consultar. Això és l'arxiu... Sí. Llavors, el Vilarmau. Vilarmau era... Això també que ens arriba gràcies a les gestions del grup de recerca folclòrica d'Osona, que és el Lluçanès. Vilarmau, que fa? Té un gran arxiu sobre aquesta comarca, de cançó, de costums, de balls, de coses, no? I això també, a vegades passa que arriba un moment que les famílies no saben què fer-ne, i què fem de tot això, no? I llavors, bueno, quan van fer la seva investigació sobre el Lluçanès, el grup de recerca folclòrica d'Osona, van fer una investigació molt fonda del Lluçanès, no? I van tenir coneixement d'aquest material, i llavors també el van portar aquí, està aquí també aquest, el Vilarmau. Posteriorment va fer també un llibre, una selecció d'aquests materials, que van editar també el grup de recerca folclòrica d'Osona, i està aquí.
Què més? Després jo diria, clar, el... Ara, sí, bueno, de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya hi ha coses que estan encara escampades per diferents llocs, una mica, no? L'important és que estigui controlat i se sàpiga on és. Hi ha coses del Feu Català, tenim això aquí de Mossèn Sala, però també hi ha alguna cosa que, de l'arxiu del Josep Cribiller, que també ha arribat aquí, cop mort, diguéssim, tot el seu arxiu ha vingut aquí, i hi ha alguns materials també que són de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, que estan vinculats, que ve de... és un llegat del mossèn Higini Anglès, està aquí. Bé, no sé què més dir, hi ha d'això d'arxius d'aquí de la casa, hi havia... Bueno, l'important aquí que sigui un lloc d'arxiu, de consulta, a la vegada, i també de publicar, bueno, de donar a conèixer, no? Sí, aquí un dels papers que hem fet, aquí encara es fa i s'ha fet, és col·laborar amb moltes iniciatives que surten arreu del país, exposicions, coses que ens demanen documents, tant pot ser de gràfics com pot ser sonors, per il·lustrar exposicions, no? Perquè de coses sonores, a part de les que estan editades, hi ha molt més treball fet per la Fundrica. Bueno, llavors hi ha, diguéssim, clar, quan... Des que havíeu arribat encara, que havia pogut enregistrar un galler antic. Sí. Bueno, és això. Jaume Vidal, potser. Bueno, el Jaume Vidal i el Carbassó. Carbassó. Com el nom? El Gené. El Gené. Però tu hi eres, amb això. Vull dir que és a dir, diem, una de les coses que va sortir al principi de tot, també de les beques, com que de beques, va dir, bueno, els pocs grallers que queden, grans, que se'ls hauria de registrar, no? I això es va fer, no? Es va fer, va ser amb l'Oriols i tu, no? De fet, va ser vosaltres, no? I també amb el tema del... Bueno, els flaviolaires. Hi ha un flaviolaire, jo recordo haver fet treball de camp amb el Coma Juncosa. El Coma Juncosa, el de Gelida, no? El de Gelida, però també el tema del flaviol. El flaviol, qui més l'ha treballat són els de Mataró, no? Els garrofers de Mataró, no? Que també ha fet molta feina de recollir el flaviol per les, jo què sé, el retol d'Arbúcies i d'altres llocs del Maresme, on fos, no? I llavors aquí també aquesta acertada. Però aquest material no s'ha editat, o sigui, no. S'ha gravat... Bueno, una mica, alguna cosa s'ha editat, però no... Aviam, és que sembla que el Joan Cuscó ha editat alguna cosa que té a veure amb això, però no sense obtenir una còpia, no sé com anava, no sé. Des d'aquí no s'ha fet una edició. Però aquests materials estan aquí, sí, sí, sí. Sí. Pendents perquè si algun dia es poden... Es poden editar, esclar, sí, sí. I això ho heu deixat d'alguna manera de cara al futur? O qui en sap que aquests materials estan... Bueno, potser no, és a dir, potser no ho té present, però sí, quan s'ha repassat tot el que hi ha, surt això, no? És un... Bueno, està consta. Aquests materials hi són, sí. I estan digitalitzats, aquests materials? Sí, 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 digitalitzats. D'alguna manera ja... Sí, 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 tot això està ja... Sí, està fet ja en CD, es podria fer alguna edició, alguna cosa, sí. Hi ha altres coses també, ja, no? Recordo els versets, per exemple. Els versets? Els versets de la... Ah, bueno, sí. Sí, llavors també... bueno, doncs clar, això, llavors hi entrem en detall, diguéssim, beques que s'han fet. Per exemple, això que dèiem abans, els versets... versets instrumentals, què vol dir això? Que hi havia hagut el costum ja des del barroc es va començar a fer aquesta moda de que, per exemple, amb un salm, que hi ha versos, tot fet, a cada vers que es feia d'un salm, amb unes vespres, posem per cas, llavors hi havia després una intervenció musical, i llavors se'n deia versets instrumentals perquè acompanyaven els versets, o, per exemple, amb una missa, la Glòria, i la Glòria in exercis Dei, pum, paraven, tocaven els músics, et in terra pax humilibus boni voluntatis, paraven i tocaven els músics, no? Uns versets, uns músiques breus, no? I això és molt interessant, és un tema que ja només això sol es podia fer un disc, ja només això. Per exemple, un va ser a Vilanova i la Geltrú, els ministrers havien recollit molts d'aquests versets d'allà, de Vilanova, es va fer un enregistrament d'això, i recordo també a Vilassar de Dalt, també un enregistrament molt bo de versets instrumentals, també, d'un grup instrumental que hi havia allà,
I després, per exemple, ara això, el priorat a Marçà, Marçà, que és un pal al priorat, ja tenen una festa que se'n diu una patrona, la Mare de Déu de les Malalties. I aquesta festa és el dia 27 de desembre, o sigui, després de Sant Esteve, i el que és més característic són les completes d'aquesta festa, no? Que fan el dia 26 a la nit, no? I les completes canten els salms de les completes, el capellà, va dir, però para a cada vers, i llavors també hi ha tot una música, això sortirà editat també ara en el priorat, no? És a dir, és un, era un costum, una moda que havia existit, no? Per sets instrumentals, per ara ja no sabria també d'altres coses que s'hagin fet així de vegues. Però un va ser Vilanova, això està clar, sí. Diguem, la gent de la Fonoteca Valenciana, quina mena de relació, relació... amb Vicent Torrent. Bueno, la relació era, era d'amistat, eh? Sí, quan va treballar amb la Fonoteca. Sí, abans ells. Ells són abans, sí, sí. Bueno, ells fan una feina, clar, impressionant. És un altre sistema, no? Fan el sistema aquell de les escoles, no? Van, no, no, ara ja no, ja no. Però va ser un sistema, jo, que van amb els, amb els nens, doncs els convencien que ens fessin a casa amb els avis, que els fessin cantar, els enregistressin, i després d'aquí i tornaven després amb aparells bons i enregistraven tota la gent que podia, no? I d'aquí, clar, surten aquests volums de materials, que és un gran, gran treball, no? Un gran treball que llavors hi ha ha anat continuant, jo que sempre la cançó d'estil, que ja no és això, eh? Però ja, ja no era anar a buscar els nens, sinó van continuant amb temes monogràfics. No? Després, jo que sé, allò de les osseres, però la peregrinació de les osseres, no? Que també doncs, anant a registrar tota la festa del com va, dels peregrins. No? Però bueno, sí. Llavors, és a dir, la relació que hi ha amb València és d'amistat, sobretot, i algun moment d'assessorament, vull dir que també hi ha hagut... el Josep Cribiller va estar més en contacte amb ells, que no pas jo, en aquest cas, eh? No ho sé, aquí, llavors hi ha, en el sentit Països Catalans, Mallorca, de fet, hi ha hagut també accions molt importants, això molt portat pel Jaume Ayats, bàsicament, però a través de l'Autònoma, eh? Quan estava abans que existís l'ESMUC, eh? A connectar amb tot una sèrie d'informants de les illes, eh? No sé. Què més? Hi hauria... Clar, els personatges d'aquí a la casa, és a dir, els orígens, els de l'assemblament, sí. Tots els que creguis que pots explicar-nos alguna cosa perquè quedi. Tenia això, no?, que el senyor Manent al seu moment, el Pere Bertà... Sí, primer el senyor Manent, jo diria que el senyor Manent, el qual és el qui li aprova amb el Josep per finalment fer la fonoteca, no? És curiós perquè el Josep Cribiller havia intentat el Departament de Música i no va poder, no? Finalment va ser pel senyor Manent que sí, li va fer cas, va dir, doncs va, tirem endavant, senyor Manent. Senyor Manent, llavors, clar, jo, quan jo entro, ja és el senyor Anguela, el qui fa de cap de servei. El Baltà venia per aquí, però jo ja no així és, col·laborar amb ell no, després hi ha hagut amistat, però no. Però clar, però Baltà és bàsic, eh? És el qui dona la idea una miqueta de tot això que hi ha aquí, no? Dona, és a dir, sense saber encara com anirà ni com acabarà, ni... però en el Congrés de Cultura Popular, el Pere Baltà, sembla que és el que dona ànims a fer coses així, no? I el d'això... què ha passat? Ah, no. I el Pere Baltà, i després, bueno, hi ha companys, bueno, a part del Josep Albà, el Salvador Sorrosal, que ell fa de documentalista, certament, podríem dir, no? Bibliotecari. Dolors Vall, com a secretària, diguéssim, del servei, però, clar, una persona que ha estat del tot vinculada a totes les feines que s'han fet aquí. Jo aquí també he citat un moment el senyor Cubeles, també era un personatge que també es movia per aquí i que a mi també m'ha influït, també. I després ja, diguéssim, clar, hi ha els directors generals. Hi ha un director general, primer, clar, hi havia el Manent, com director general, no?
Després, quan ve el Bru de Sala, és quan ens envia a Patrimoni, no? El Bru de Sala és el que fa la divisió entre el servei, diguéssim, de com seria, com se deia allò de... Producció i el servei de cultura tradicional. Sí, però fa... Els separa, i la cultura tradicional cap a Patrimoni. I que, de fet, al principi vam anar-hi protestant, però després era el millor lloc on podíem estar, no? Allà vam... Sí? Que... Sota escala, dic. Sota escala, sí, un lloc molt amagat, molt així semblava... Però, bueno, però la feina que es va fer va ser improba, eh? Allà vam tenir l'editor general, el Carbonell, bàsicament, no? I després, ja del Carbonell, ja vam passar aquí al Santa Madrona, amb en Vidal Gaiolà, i de Santa Madrona vam anar al carrer Diputació, encara amb en Vidal Gaiolà, no? I de Diputació altra vegada aquí baix, ha sigut un peregrinatge, eh? Tot el que és el Servei de Cultura Popular, o en fi, la Direcció General de Cultura Popular i la Fonoteca també, no? Altra vegada aquí baix al costat del Palau Marc, el passatge de la Banca, fins que s'ha vingut aquí. De tota manera, jo diria que aquí, tècnicament, doncs és el millor lloc que estem. En espai, en llum, amb condicions també, per exemple, de conservació. Per exemple, tenim uns sòtans que són fantàstics per poder guardar tots aquests materials sonors, o de paper, o el que sigui, no? Que aquí almenys està climatitzat, ja, eh? Jo diria que per ara és el millor lloc que hem estat, diria, per exemple, eh? I després ja va venir, diguéssim, el senyor Bello, eh? I a continuació del senyor Bello, el Font de Vila, el Ramon Font de Vila, i últimament doncs Lluís Puig, que Lluís Puig té l'avantatge que ja abans ja havia sigut escolar, no? Diguéssim, no? Havia estat, diguéssim, a la Direcció General i per tant, doncs, clar, coneix el tema i, en fi, pot fer amb més coneixement de causa, moltes coses. I no sé si personatges més aquí, no... Va dir Lluís Calvo, tot i que no formava part de la plantilla, Lluís Calvo, que era antropòleg i portava la revista, és el que va iniciar la revista d'Etnologia de Catalunya, que també és una altra acció que, en fi, important. I després, bueno, i també al principi va protagonitzar, després ja no, l'arxiu de l'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya. Que això era una també de les missions que tenia el centre a fer, no? L'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya, i que ara devia estar aturat, però bueno, però per falta de pressupost, no? No sé, alguna cosa més de... Jo preguntaria coses. Pregunta. No, coses sobretot de mentre feia un treball de camp, que us trobàveu. Per exemple, és moda, ara s'ha revifat moltíssim tot el que és la cançó d'improvisació. D'això no diu. La improvisació? Sí, clar, cançó improvisada. Sí, sí, ara, sí, ara està la cosa, torna a estar, sí, sí. Això l'havíem trobat? Sí, havíem trobat ja cançó improvisada. Havíem trobat sobretot a la banda del Delta de l'Ebre. Jotes? Sí, però improvisades, eh? Llavors, el Canalero, per un cantó, el Teixidor, el Fumador, un altre... Els teniu, o sigui, els veu... Sobretot el Fumador. El Fumador l'havia anat a entrevistar a casa seva. Era que vivia a Sant Jaume d'Enveja, no, Sant Jaume d'Enveja, diu, no? Sí, ho dic bé, i aquest home, sí, sí, molt bé, però improvisar cançons. Després també interessant, en certa manera, també hi ha algú, també a Lleida, amb els Gitanos de Lleida, també vam tenir l'ocasió de poder fer un petit enregistrament amb els Gitanos de Lleida, sobretot un... El Parrano, i llavors una dona famosa, que ja sabeu, que no sé si és morta, la tia, no sé què, no m'acordo ara, eh? Això també, però, bueno, i llavors, si vols, la cançó improvisada, l'únic testimoni que teníem era gent com el de Folgueroles, com se deia, no ve el nom, que té aquelles cançons, aquelles corrandes de casament, Casa de Vall. No. Sí, sí. El Carolino. Casa de Vall, Carolino, això. Sí. Tenia el nom del Carolino, no queda. Si cas, és d'aquí que havíem trobat això, no? El tenia registrat, el Carolino.
Sí, bueno, ho va fer sobretot els d'Osona, per formar part també d'aquí, d'aquests materials, sí, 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 Carolina. I altres cançons improvisades, ja t'ho dic, això anava molt darrere, però no, no era fàcil. No, ja t'ho dic, passava tot el Delta, el que allà encara vam trobar. Què més? Altra cosa que ha estat, dic moda, no és ben bé moda, però dic que s'ha recuperat molt, són els cants de la Sibila. Això... Bueno, això no hi hem entrat, no. No hi hem entrat. Sí, però això ja és més una restitució, diguéssim, històrica, no? Bàsicament. Clar, és un cant medieval, això és un cant medieval, i que, bueno, sí, el que passa és que ara ja comencen a haver-hi sibil·les noves, noves vol dir amb lletres ja noves, diferents coses, que tenen a veure amb el temps actual. Aquí Santa Maria del Mar, fan, a part de la sibil·la històrica, que és un dels més històrics, també fan una altra, però no sembla que és per Pasqua o no sé quan és, que fan una altra, però que té a veure amb l'actualitat, saps? Una cosa així. Però, i comença a haver-hi així. I llavors s'ha anat restaurant, jo deia, sobretot restaurant, perquè l'únic lloc que hi havia sibil·les eren els països catalans. I en canvi... Sí, a Mallorca sí. A València, en canvi, no, i en canvi a València n'hi havia hagut. Però bueno, no, també et sembla que han restaurat alguna cosa, algun lloc o altre. Però vull dir, les sibil·les, clar, això són les cants aquests de Nadal profètics, profecies calamitoses, no?, del judici, no?, i una cosa... En fi, no, està bé que vagin recuperant. No li preguntava si vols trobat alguna cosa. No, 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 de sibil·les no. No, no, no. No. El que, vull dir, també, clar, de recuperació s'han recuperat tantes coses, no? De flabiol, la gralla, el sac de gemecs, tot això, s'ha recuperat, no? S'han trobades de tot, no? Per exemple, ara jo estic ficat també en el meu poble en la... tornar a fer uns llanceros, no? Perquè hi havia hagut allà llanceros, els llancers, bueno, llancers, no? Que ara només es conserven a Tuixet, sembla, pràcticament, no? I doncs allà com que havien existit els estem fent, els estem, però nous, vull dir, músiques enregistrades, no, de cançons enregistrades allà al meu poble, que les havia gravat jo, gent de tradició oral, a partir d'aquí agafant motius i es fa com uns ribodons, no?, i per fer els llanceros, per exemple, no? Això, doncs, tema de restauració de coses. També estic molt ficat amb el, no tant de restauració, sinó d'estudi, que és el tema de les danses de Castellterçol, que això no, mai ha desaparegut, del tot, jo diria que va llevat de la guerra, i ha tingut bueno, és una història interessant de veure com s'ha mantingut i com ha estat a punt de perdre's, com hi ha hagut interpretacions equivocades i altres encertades de com s'havia de fer tot allò, i ara es manté molt bé, es mantenen les danses Castellterçol, i estem també a punt d'acabar un treball a fons sobre aquestes danses, bueno, és la dansa i el ball del ciri. Les dues coses, no? Que la dansa està emparentada amb totes les danses, diguéssim, del Vallès, del Vall de Plaça, i el Vall del Ciri està emparentat amb tots els valls que estan més aviat a Osona, a la banda del Bisbat de Vic, de Taradell, de Viladrau, de l'Esquirol, en fi, totes aquestes coses. Bueno, això és un estudi d'aquests temes, no? Perquè això quan ets jove ho havies vist, també? Les danses sí, les havia vist, ja es ballaven, això sí, Castellterçol. Però bueno, jo era un poble relativament a la vora, però sí, però bueno, hi havia anat alguna vegada, no?, a veure la família. I què més, això que deia, això dels llanceros no els havia vist, és purament testimonis orals d'allà que havien existit, i allà com que es fa ara una festa que se'n diu la Fira dels Matiners, que té a veure amb la guerra dels carlins, no? Ara pel maig, es fa cada any, i llavors vam dir, home, perquè aquí una dansa d'aquest tipus hi quedaria bé, també, no? Vam, no sé, veure un... I també per llavors fer-la per la festa major, també, es pugui... Abans es feia per la festa major. Bueno, recuperar. Això, tot aquesta... Tot el que porta aquest temps actual de recuperació, I després, Bueno, i després, quan a festes populars, no, també un altre dels temes que hem intentat seguir i també enregistrar, a vegades també, no tot es pot editar, aquí hem editat unes quantes coses, no?
però jo sé, des de les falles d'Isil, o d'Isil sobretot, però des de que comença fins que acaben, o... jo què sé, ara... bueno, balls de bastons, en viu, els que vulguis també, no? Tot això havíem anat molt al darrere. No sé, ara hauria de fer memòria de tot el, aquest terreny, no? Però, doncs, avantem bé les Setmanes Santes, per exemple, no? Recordo que tenim pendent un disc sobre Setmana Santa a Catalunya, no? Te'n recordes? Sí. D'aquí va ser que anàvem al darrere de tot el que es pogués fer cada Setmana Santa, anar a visitar alguns llocs o altres, on hi havia documents sonors que tenien el seu interès, jo què sé, des de la marxa dels Armats de Manresa, com els flabiols, les flautes de Girona, els Armats, la dansa de la mort o la passió de Verges, la passió i la dansa de la mort, però la passió és interessantíssima, un enregistrament perfecte. Tenim això, l'altre dia el vaig sentir una vegada aquí, dic, carai, però si això està molt bé, no? És una dicció meravellosa, no? De tota la passió de Verges. Això va ser dia, ai, no ho sé, l'any 2000... De, no, 1993, potser seria una cosa així. El vídeo del Jordi Roca, de director, Encara amb tots els vestuaris igual, tot allò, no? Sí, sí. Sí, ho han canviat, sí, sí. No, allà encara vam agafar, encara amb tot, sí. Sí, sí, no, molt bé. Verges, o també el professor de la Sang de Perpinyà, o també a on era allà dalt aquell poble de la Garrotxa, Santa... Besalú? Mieres, això, Mieres també. Mieres, Besalú, en fi, Vendrell, bé, aquí es podia fer un bon disc d'això, perquè encara són documents que potser alguns encara es mantenen, potser alguns ja no, i tenien la seva gràcia. Des de passos d'armats, a crits, en fi. Què més? Sí, hem parlat de com arriba a la casa l'obra del cançoner. Els microfilms, tot el procés, com arriba la Generalitat, perquè clar, l'original, sí. Montserrat, però quin conveni hi ha, com és que aquí tenim doncs, microfilmat en aquest fons? Interessant. No, sí, vull dir, perquè el Departament de Cultura o d'aquí nosaltres hi ha jugat un paper important, crec, amb aquesta obra del cançoner de Catalunya. Bueno, primer dir que estava a l'exili, diguéssim, tot aquest arxiu, no? Gran part d'aquest arxiu, una altra part de l'arxiu estava a Barcelona, però a la clandestinitat, diguéssim, també, no? Tot estava com amagat, o lluny o amagat. Perquè hi va haver aquell plet entre el senyor Patxot i l'Orfeo Català, no? Perquè l'Orfeo Català es volia fer seu aquest arxiu, volia tornar a fer coses amb aquest arxiu, i el Patxot estava llavors exiliat i no volia saber res amb Catalunya, mentre hi hagués Franco, no? I aleshores, doncs, ho tenia perfectament guardat a Suïssa, però era un d'aquells temes que sempre estava pendent, sortia, bueno, i què se'n sap de l'obra del cançoner de Catalunya, perquè era com un secret. Ja corrien veus de que ja se l'havien venut amb algun arxiu d'alguna universitat als Estats Units, no? Que anaven al darrere, també anaven al darrere a buscar arxius d'aquest tipus, no? Però no, estava tot allà, i llavors gràcies a les bones accions de l'abadia de Montserrat, perquè sigui just, sobretot, i després el pare Massot, doncs van venir a Montserrat l'any 90. Però jo recordo que estàvem treballant allà al Portaferrissa i de cop telefona, era el pare Massot, i telefona directament amb el Salvador Rosal, que ja es coneixien de fer el temps, no? I diu, mira, estan arribant, ara arriben els materials a l'obra del cançoner de Catalunya, amb uns camions s'arribava allà dalt, no? I ostres, va dir, gran notícia, no? Perquè això s'havia portat en secret absolut, fins que van arribar aquí, no? I llavors de seguida ja ens vam interessar, des d'aquí, des de la Fonoteca, sobretot, de que això s'havia de tenir-hi part com fos, no? I llavors primer es va fer una reunió amb el pare Abat Bardolet, el pare Massot, a Montserrat, el conseller de Cultura, l'Anguela, el Josep Crivilla, el Sorrosal, van anar allà a Montserrat i es va crear un conveni de col·laboració, en el qual aquí ens comprometíem a pagar la microfilmació de tots aquests materials i també les edicions que es fessin a partir d'aquests materials, no?
Vale, això és un conveni. I llavors, doncs, quan es microfilmen, i llavors els microfilms diuen que més estaran dos llocs, bàsicament, que serien la Biblioteca de Catalunya i aquí el centre. O sigui, llocs de consulta eren Biblioteca de Catalunya i aquí. Un altre lloc de consulta era Montserrat, però Montserrat havien els originals i no volien que els toquessin massa, no? I per tant, no, amb tot els enviaven a aquests llocs. Per tant, aquí teníem els materials microfilmats, i el qual ha sigut un lloc de consulta de moltíssima gent, molt més que la biblioteca, també la biblioteca, però aquí especialment. I així, bueno, i és curiós, des de l'any 90, que arriben els primers materials, fins al 2008, és tot un rosari, un temps que es van donant coses. La família Patxot, els descendents de Patxot, Patxot ja estava mort, la filla, o la neta ja, doncs van anar donant molt a poc els materials, no? Fins al 2008, que s'acaba de fer l'entrega pràcticament de tot, de la biblioteca de Patxot, i aquí, en aquesta última tramesa arriben tots els materials sobre el llegendari català, que, no sé, que a part m'ha dit, sé que existeix però no sabeu on són, puc de cop arriben amb allò, i també el refranyer de l'Aguiló, per exemple, que és un altre, són uns 60.000 fitxes de refranys, que va fer el Marià Aguiló, que això en el seu arxiu, i això estava allà. És que, bueno, i ja està. Després, ara, amb el 2014, hi ha hagut el cinquantenari de la mort del Patxot, que va morir l'any 64, i la Diputació de Barcelona ha fet una gran acció, perquè la Masia Mariona del Montseny, que és a Mosqueroles, al costat de Sant Celoni, una masia que es va fer construir a Patxot i que la va disfrutar només un estiu i mig, perquè el segon estiu era el 36 i va haver de fugir, perquè els anarquistes el volien pelar, no? Perquè aquest va rebre primer per ric i després per catalanista, no? I després per ric perquè va tenir una fortuna que li va arribar de la seva cunyada i del marit del seu cunyat, que era un gran terratinent sud-americà, i aquesta fortuna li va caure amb ell com marmessó, l'havia de distribuir, no? A què em feia, no? I la va destinar tot a coses de cultura, bàsicament a projectes grans com és l'obra de Cançó i Parola de Catalunya, l'estudi de la Masia Catalana, obres de beneficència interessants també, i també el tema dels estudis dels núvols i de l'observació de la meteorologia, tot això, no? Era ric per això, vull dir, i després va rebre, doncs, per ser catalanista, no? I li van destrossar la biblioteca que tenia, li van ocupar la casa, li van fer pagar una multa de danys i perjudicis, jo que sé, per haver estat amb el bàndol republicà. Bé, una desgràcia, eh? Aleshores, doncs, ara es va fer aquest any, tot un any important, per donar a conèixer aquest personatge, perquè no es coneixia, no el coneixíem aquí a Catalunya, no? Jo és... Fins que no vaig entrar en contacte amb l'obra de Cançó i Parola de Catalunya, no sabia ni que existís aquest llibre. En fi, no sé, llavors... ara es va microfilmar i ara el que estem fent s'està ara digitalitzant. Perquè el microfilm ha anat molt bé, però el microfilm es gasta, finalment es fa malbé i costa molt de llegir, i el que és important ara és digitalitzar, i s'està digitalitzant. És a dir, tota la totalitat dels documents d'aquest arxiu, que arriben a ser uns 200.000 documents, eh? Una cosa... Clar, aquest és un altre arxiu, també, encara que no el tenim l'original, però tenim almenys les còpies aquí al departament, no? També és important. Algú més d'arxius, ara no sé si... Sí, sí, no, i els grossos són tots aquests. Tu tinguessis una mica una noció històrica que comencés a parlar en aquests. Bueno. No sabria més què dir, ja, així de... Bueno, dic, si voleu fer alguna foto, alguna cosa d'aquí, o d'alguna... Que sembla en aquest sentit. Sí, nosaltres. Ser com un collage o una mena de bodegó. Ja ha sortit totes, eh? Sí, ja està tot ja això. Bueno.
aquí hi ha aquesta, la, aquest, aquest número aquí del, aquests dos de vi i de beure és aquest. Això era, hi havia molts jocs en el sentit d'anar-se traient roba, fins que quedaven conills del tot. Sí, sí, la gent, hi havia un... Quan deixa de cantar la gent? 50, jo encara sí, diria, sí. Els adults de la meva família cantant, diguéssim. No sé, quan deixa, jo que diem, allò que diem amb la modernó, no? Però això és com quan la gent deixa la calaixera i posa un moble de plàstic, saps? No? Saps? Tira la calaixera i prefereix, no? És aquest criteri, aquesta cosa. Tot el que és vell arriba un moment. Però clar, el que passa és que si només es quedem amb el vell, malament, vull dir que s'ha de seguir cantant, per veritat, seria seguir cantant coses actuals, no? Però vull dir, noves creacions, noves músiques, no? No sé, és... Perquè si cantar així en família, a vegades es feia bastant, cantar així en família, al pis d'un àpat, d'un dinar, o el que fos, no? Una trobada, anar a la font, o el que fos, no? Pots comprar al carrer... Sí, es feia bastant, vull dir, estem en cançons d'animació, en aquest sentit. Però, no. Com si hi ha pres de ràdio, de televisió. Jo crec que ha influït molt també això els nous, per exemple, els nous mitjans de reproducció sonora, tant pot ser la tele com la ràdio, com els discs, etc, que normalment et posa un model, no? I llavors això passa també amb les danses populars, que a vegades al front d'una dansa que es balla en un poble, a la plaça, i aquí cada any es balla aquella plaça, es balla aquell ball, però només aquell any, i cada any, una vegada a l'any. I un esbart que assaja i fa estudi, tal. En el moment que si poses a comparar una cosa amb l'altra, dius, home, si fan molt més bé els de l'esbart que aquesta gent que ballen així encara... I llavors fa que, igual que la sardana, també la sardana puja un moment amunt i també la sardana acaba amb balls de plaça que existien, perquè també consideren que és més millor, jo què sé, i es torna a baixar, també, una miqueta. Però... La comparació fa mal, entre uns que canten més bé i uns altres més malament. Bé, més malament, no diferent. Això és... Ara no es canta, això és així. Sí, és així. Perquè tu havies vist cantar en context. Sí. Ara cantaven, no? Sí. No, i sentir cantar el batre, també, fins i tot, per exemple, que ara ho he sentit, el batre. Però era petit jo, era nano, dic no. El batre quan era un que batia a la seva petita era, No, perquè ja comencen les màquines de batre, ja comencen de seguida a arribar, Però quan era una cosa més privada, de particular, d'una masia, un lloc, doncs encara es podia sentir. Però bueno, jo també sentir cantar, jo què sé, m'havia quedat a la memòria Olor, Santa Maria d'Olor, la Festa Major, el dilluns de la Festa Major, que era el dia que feia la missa pels difunts, no?, del poble, tothom cantant el Liberame Domine, que és una cosa que dius, però de memòria, que dius, ai carai, quan ho penses, que vol dir que hi havia una pràctica molt important de cant, no?, perquè és que arribar, tot un responsable molt llarg, aquest Liberame Domine, que la gent cantava tot de memòria, tothom. Molt bé, finito. Dona de Capçanes, del Priorat, no? Quedava mig malalta, i bueno, això vaig fer un article també, i el que era, que va cantar els romans de Blancaflor i Filomena, per exemple, no? Va sortir, dic, vostè el sap? Diu, sí, i va començar a cantar-lo tot de dalt a baix, no? Blancaflor i Filomena és un d'aquests romans truculent, perquè són dues germanes que, llavors, què passa? Sí que hi ha un pretendent, però que està enamorat de la petita i no de la gran, però li donen a casar-se amb la gran, la petita no, de cap manera, ha de ser la gran. I llavors va i se torna a la seva terra i viu. Fins que espera un fill i llavors doncs li diu la dona amb el seu marit, home, vés a casa i en si pots trobar que vingui algú aquests dies per ajudar-nos, no? I llavors se'n va a casa seva i sobretot demana que vagi la Blancaflor, no?
I llavors, sí, li deixen que se'n vagi amb ella, se l'emporta a treballar, però a mig camí la viola i li talla la llengua perquè no parli. Bueno, això és, sí. I després, i llavors amb els crits que fa, per ell se'n va, i després, doncs, tal com explicava aquella, doncs, un pastor que crida, va allà i llavors ella, amb la sang que tenia de la llengua, escriu la història, no? El que li ha passat. I això ho porti a la seva germana, a la Filomena. No, Blancaflor. Una cosa és Blancaflor, la gran, Filomena és la petita. Eh? I llavors, doncs, quan arriba allà, dona la notícia, i llavors la venjança de la Blancaflor és que quan arriba el seu marit, li fa menjar, al seu fill. El cuina. Sí, això és antropofàgia, eh? Però existeix això. I llavors li dona, i llavors quina carn més bona, perquè això tan tendre, i doncs mira, doncs aquest és el teu fill. I bueno, i llavors ell entra en fúria i llavors les persegueix. Bueno, i llavors les persegueix i una, en aquesta persecució, una es converteix el verit en puput, amb un arbre, amb un ocell, la d'allò, la Blancaflor amb oreneta i la Filomena amb rossinyol. I s'acaba així, no? Una cosa, però clar, rossinyol, i llavors aquí tens el nom, perquè Filomena ve, semblant a la paraula filomelo. En anglès hi ha una paraula per dir el rossinyol és el nightingale, no? Actualment, però antigament es deia filomel. Filomel, que és amant de la melodia. Amant filosofia de la saviesa, aquí la Filomel és de la melodia. Clar, i el rossinyol canta, la melodia del rossinyol, clar, és el més fort que hi ha, no? I llavors és la que no té llengua, és la que té convertida amb el rossinyol, l'altra moreneta que s'envola pels terrats, i el marit amb puput, que és lleig, és un bec que... Bueno. I això. Però, bueno, però llavors resulta que aquí quan sents això, cantar aquesta dona, que dius, carai, bueno, mig recitat, mig cantat, mig en català, mig en castellà, tot és tot un recit. Resulta que Ovidi, el poeta romà, hi ha aquest tema, hi ha el tracte de les seves transformacions, té un llibre que es diu Les Transformacions. I un és aquest tema, i què vol dir? Doncs que ell ja ho havia recollit a la tradició oral. Per tant, t'ho imagina't, d'on ens ve tot això, d'on arriba, no? I quan veus que encara, dius, encara ho trobes, clar, dius, és molt fort això, molt fort, no? Perquè això és la memòria que passa, que va passant i que arriba, no? Per tant, encara hi pot haver-hi persones que encara conserven coses que arriben, encara que siguin, jo què sé, d'aquí 20 anys, no? I que venen de molt lluny, no? Perquè un avi o gent jove que ha cantat coses que cantaven els avis, això també t'ho trobes, no? Diu, la meva àvia cantava això, una persona de 20 anys, no? No, doncs... Per això, dir, un tema com aquest és interessant, i així és altres coses. Bueno, llavors també hi ha una cançó que fan, que l'han recollit a diferents llocs, que també se'n diu Les Transformacions, que és aquella, és una cançó amorosa, que diu, si tu te'n fas... ara, com a, si tu te'n fas rosa, jo me'n faré jardiner. Per venir-te per fer jardinaire o jardiner per anar-te cuidant. Ah, doncs jo me faré una altra cosa, doncs ja entenc. Doncs és anar fins... Bueno, i acaba la cançó dient, saps què, val més que es casem, perquè això ja no anem més lluny, no? Ja està. Però això també té que veure amb coses així també antigues, eh? De memòria oral. Les transformacions, que també se'n diu, no? Llavors coses, costums... ancestrals que de certa manera han passat, han arribat, ara m'agafes, però que... No sé. Bueno, i llavors el que és més significatiu això amb els treballs de camp és quan trobes la gent que et col·labora de seguida o gent que costa, eh? I gent que no, a més, no? Que no, i això ho has de respectar, no pots anar allà. Jo simplement recordo una vegada que havíem quedat també amb una altra persona, també era... I les va dir, sí, però ara m'agradaria que també cantés una cunyada meva, una senyora, que, bueno, que anava coixa, estava impedida, estava sempre asseguda en un lloc, no? I la meva anar a casa seva i va dir que ella sabia moltes coses i que segurament que allò... Doncs, esclar, per venir on érem nosaltres es va haver de desplaçar.
I això, clar, una persona que va arribar allà i no va voler cantar. Per mi que és la imatge d'impediment que ella tenia, va poder més com... No, no, eh? És un terreny sempre delicat. Bé, no sé. Estava pensant... No. Ja ets fitnat diverses vegades, a més, no? A més, vull dir, també és típic que estàs un parell d'hores allà i no s'acaba mai, jo, un treball de camp sense una copa de birranci o una galeta que han fet ells o alguna cosa. Això, sempre aquest detall. I ho enregistràvem tot o només? Tot, clar, posàvem tot a l'obert, sí. No, i sí, jo, per exemple, els inventaris que hi ha aquí, hi ha moments que jo explico, aquí parla d'això, pom, pom, un altre, això és un fonograma, no? Un altre fonograma, doncs, és una cançó. Llavors, quan repeteix aquella cançó, és un altre fonograma, també, eh? Això, sí. Aquest sistema de... I després, el... En vídeo no acabau? No. Nosaltres vam fer sempre sonor. Bueno, alguna cosa he fet per alguna altra persona que feia el vídeo, eh? Però ara, per exemple, aquí aquest disc que vam fer de l'Arbós, aquí vam fer-ho amb una empresa de vídeo, que ja, però s'ho van preparar molt bé, vam anar allà a l'Arbós, es va recórrer tots els llocs que s'havia de filmar, en dues càmeres, una fixa i una altra mòbil, eh? I una amb un més amunt, una altra, tot això molt ben portat, molt ben organitzat, ho vam fer, sí. I, sí, s'enregistra tot, sí. Ah, i llavors, diguéssim, ve el tema de... Bueno, també el primer disc que vam fer, que va ser aquest, ens vam prendre la molèstia, sobretot, que és aquest, la Música Internacional de Catalunya, de demanar permís a tothom, a cada fonograma que hi havia, tothom. De demanar permís, i si no hi havia la persona que havia cantat o estava morta, la família, no? Una carta, sí, una carta. Estem a punt de dir això, si no hi tenen inconvenient, doncs... sortirà, però res més, vull dir, no?, això. I la gent, bueno, normalment, totalment d'acord, sí. Algun cas ens hem trobat que no, un cas, sí. Un cas que no, no sé, bueno, dic, bé, vostè és obert, no sortirà, no? Eh? Però, bueno, això s'ha de demanar permís, ara ja no ho fem notat, sí. Ara el que estem fent del priorat, amb alguns poder sí que demanarem permís, però sí, però tothom està mort, eh? Vull dir que no hi ha... Però ha de ser la família. L'única vegada es trobes amb la família que volen com si això dona rèdits, doncs que participar, dic, no dona cap, no dona cap, no? Perquè es pensen qui sap què, no? No, no, a més, vull dir, a vegades són cançons d'un minut o dos minuts, no? Hi ha més, no? Vale? Bé, molt bé. Gràcies. Thank you.